Vull xocolata. T'acabes de menjar un bombó ara mateix. No és veritat. Com que no? Mira, si encara tens xocolata a la galta. On anem? A casa. No hi vull anar. Va, vinga. Segur que ens ho passarem molt bé. Vull anar a casa meva. On és la meva mare? Mare. Mare, estàs bé?